Triga una mica a contestar sempre, perquè... Agafarà el telèfon? No l'agafarà. Potser està a missa o... Àvia! Digue'm. Hola, maca, bona tarda. Soc la teva àvia. Era para decirte que te quiero mucho. Ah, cariño mío. Sí, yo también te quiero mucho. Ja saps que ets el meu ullet dret i que t'estimo més que a mi mateixa, saps que t'ho dic sempre. Jo t'estim molt Ah, això també. i moltes gràcies pels dinars que em fas, que ho aprecio moltíssim i ha estat tot boníssim, sempre. Ets un amor, ja ho saps, que és la meva princesa. Què li has de dir, Dolors, a ella? És la meva primera neta i que quan ella va néixer se me va obrir una porta en el meu cor que jo desconeixia. I van començar a sortir emocions que jo no havia viscut mai. Ostres, àvia, que bonic. Plorem, ja? Una mica. Vinga, anem a plorar. Gràcies, àvia, t'estimo. Vinga. Adéu, preciosa. Adéu.